Des del PSC en aquest ple no hem presentat cap declaració institucional, així que us explico una miqueta el posicionament vers les altres tres declaracions institucionals. La primera és d'En Comú Podem Mataró i hem votat a favor. És una declaració per garantir els drets de l'alumnat amb necessitats educatives específiques i el reconeixement dels drets del personal auxiliar d'educació especial, i votem a favor. És absolutament necessari que la Generalitat incrementi els recursos destinats als alumnes amb necessitats especials. Aquí també m'agradaria recordar que el govern municipal de Mataró hem apostat clarament per l'escola inclusiva amb iniciatives com per exemple l'obertura d'una línia d'atenció a infants amb necessitats educatives a l'escola Bressol de la Llàntia. També és necessari, tal com insta, o com insta aquesta declaració institucional d'En Comú Podem, que la Generalitat arribi a destinar als seus pressupostos un 6% del PIB català com a mínim en el Departament d'Educació. Recordar també que en els pressupostos de la Generalitat pel 2023 el pressupost d'educació s'ha incrementat amb un 10%, en aquí l'acord del PSC o l'acord amb el qual un dels temes que nosaltres posem damunt de la taula per tal de votar a favor els pressupostos del govern de la Generalitat és en temes d'educació, i ha suposat un increment important percentualment vers el que havia anunciat inicialment el govern de la Generalitat, i és una mostra més que el PSC al Parlament és una força, la primera força, a més, molt important per tirar acords endavant. L'altra declaració institucional que hem votat a favor és la de Ciutadans, que parla de mesures per afavorir la conciliació familiar i laboral. En aquest sentit, tot el que sigui afavorir la situació dels treballadors poden comptar amb el nostre recolzament. I per part d'Esquerra Republicana hem votat en contra. Creiem que en aquesta declaració institucional Esquerra fa un discurs més assimilable a la CUP que a un partit de govern de la Generalitat. Nosaltres tenim com a prioritat treballar per oferir solucions als problemes de la gent. Treballem per millorar els serveis públics i la sanitat, l'educació i la seguretat. Aquesta declaració institucional parla de repressió. Bueno, nosaltres no estem d'acord, entenent que tot el que ha sigut això que ha aparegut al voltant de l'espionatge, doncs, evidentment, de diferents càrrecs no podem estar d'acord, però aquesta declaració semblava molt apuntada en una línia en la qual nosaltres no podem estar d'acord.